arriba el segon pont d'aquest mes de juny, on s'espera un moviment molt superior que l'anterior. La celebració de la Revetlla de Sant Joan farà que moltes persones es desviïn, com cada any, cap a les zones costaneres. Per aquest motiu s'ha posat en marxa un dispositiu especial que afecta el Servei Català de Trànsit, els Mossos d'Esquadra, Protecció Civil i els bombers per tal de garantir la seguretat dels ciutadans d'aquests dies. Bona nit, és 23 de juny. Els carrers de les poblacions de l'Alt Empordà s'omplen de festa per celebrar la Revetlla de Sant Joan. Tot i això, cal tenir cura de l'ús dels petards i dels coets. Titulars. La Revetlla de Sant Joan fa que els bombers de Figueres doblin els seus efectius per tal de garantir la seguretat. Tot i els consells de precaució, s'esperen incidències. Les més habituals de la comarca són provocats pel mal ús dels petards. Aquest any les coques de Sant Joan poden ser amb poma i panses en cas de que no agradi el meló i la cirera confitada. Aquesta variació de la coca de Sant Joan té molt d'èxit. Malgrat les innovacions, els pastissers preveuen que les vendes caiguin entre un 20 i un 30% respecte a altres anys. Els escoltes de Sant Pere de Figueres ja han arribat a la ciutat amb la flama del Canigó, que ha d'encendre les fogueres d'aquesta nit. El viatge fins al pic ha estat complicat, ja que els escoltes s'han trobat amb les inclemències meteorològiques. Tot i això, la flama ja és a Figueres. Alerta a les carreteres. Amb la Revetlla i el pont de Sant Joan es calcula que milers de persones es destinaran a les zones costaneres i segones residències per gaudir de la festivitat i d'aquests 3 dies de festa. Per això es recomana precaució davant del volant i fer cas dels consells bàsics de seguretat a l'hora d'emprendre un viatge. Arriba el segon pont d'aquest mes de juny, on s'espera un moviment molt superior que l'anterior. La celebració de la Revetlla de Sant Joan fa que moltes persones es desviïn, com cada any, cap a les zones costaneres, però enguany Sant Joan cau en divendres, un fet que afavoreix a que molts es quedin a aprofitar aquests dies de festa. Segons la Federació d'Hostaleria de les Comarques de Girona, la previsió d'ocupació a l'Alt Empordà serà més d'un 54% i pel que fa a la zona de muntanya es preveu que sigui d'un 60%. Des del Departament d'Interior recomanen sobretot la precaució a l'hora d'agafar el cotxe. Es preveu que aquesta nit sigui un dels dies on hi haurà més moviment de vehicles, juntament amb el diumenge durant tot el dia. Per aquest motiu, el Departament ha posat en marxa un dispositiu especial que afecta el Servei Català de Trànsit, els Mossos d'Esquadra, Protecció Civil i els bombers per tal de garantir la seguretat dels ciutadans durant tots aquests dies. Recorden que es tingui en compte les carreteres que estan en obres. Entre elles destaca la P7 entre Figueres i Girona, amb els carrils d'amplada reduïda. Els Mossos d'Esquadra reforçaran els seus efectius i intensificaran els controls d'alcoholèmia i drogues a les carreteres, així com també els controls de seguretat de casc i cinturó, velocitat i transport. Els bombers de Figueres doblen els efectius durant la nit de la Revetlla de Sant Joan. Consideren que, tot i els consells i la prevenció davant de possibles incidents, manca la conscienciació. Les incidències més habituals de l'Alt Empordà són la crema de contenidors, la crema de bústies, d'edificis, tanques d'habitatges i arbres, entre d'altres, provocats pels petards. Els bombers de Figueres es preparen per afrontar-se a una nit plena d'incidents, tot i que majoritàriament domèstics. Per això han hagut de reforçar l'equip humà. Si normalment treballen entre 5 o 6 persones, avui doblen els seus efectius, arribant a formar una plantilla de prop d'una dotzena de bombers. Les incidències que es produeixen la nit de Sant Joan són majoritàriament a causa d'un mal ús dels petards i també de les fogueres. El més normal, i per sort, són els incendis en papereres i en contenidors, perquè és el que dic, la mainada juguen a tirar els petards dintre, i això sol ocasionar molts incendis. Un altre molt freqüent són els incendis en tendals, els que fan servir per tapar finestrals, per tapar botigues, i també en tanques de jardí. Les tanques d'arbust de jardí són víctimes aquests dies de Sant Joan de tota la parafernàlia dels petards i de tota aquesta juguesca. Després ja va tot un seguit de coses. Tenim també algun incendi de vehicles, alguna cosa així, i poques vegades tenim incendis d'habitatge o d'altres estructures, però n'hi poden haver, potencialment n'hi pot ser. Llavors hem d'estar sempre a la guàrdia d'això i tenir-ho present. En cas de que el foc es propagui o bé que es vegi descontrolat, els bombers recomanen sobretot trucar al 112 i allunyar-se del foc. Si una persona ja veu que se li pot ser des de que s'encengui un cotxe fins a un bosc, fins a una casa, llavors és prendre totes les precaucions sobre la seva seguretat. O sigui, marxar del lloc, mantenir-se una distància prudent, no intentar fer accions
si no s'atenen els mitjans no s'està preparat. Un petit foc es pot intentar combatre amb un extintor o amb una manguera de jardí, però quan la cosa passa d'aquestes condicions ja no ens hi podem agrupar, val més mantenir-se a distància i sobretot això, no perdre el temps en alertar. Si alerten aviat, tindran ajuda aviat i la cosa serà petita. Si es tarda molt en alertar, doncs l'ajuda tardarà i la cosa pot ser més grossa. Precaució amb l'ús dels petards, coets i fogueres, que sempre han d'estar supervisades per adults. Intentar que les fogueres es facin només en llocs previstos i evitar llançar productes tòxics i combustibles perillosos. Situar-les lluny de les façanes, de contenidors d'escombraries, dels cotxes aparcats, entre d'altres, són alguns dels consells que donen els bombers per a aquesta festivitat. La nit de Sant Joan s'aprofita per estar amb els amics i la família. Un equip de Canal Nord ha sortit al carrer per saber com passaran la revetlla els figuerencs i figuerenques. Molts ens han explicat que aniran cap a la platja. Ens anem els companys a l'Escala, a l'Escala Rigui. Soparem allà, hem parat-nos allà i hem de festa allà a la platja. Ah, mira, nena, jo estaré solo con la dona a casa, perquè la mainada se'n van a un puesto a celebrar-lo. Tiraré petardos a... aniré a la platja amb els meus amics. Pues encara no ho sabem què farem, perquè tenim el petit i quan hi ha un petit les coses canvien ja. Algú amb els amics, però no... i tirar petards, és que al seu pare li agraden molt. I petards. On te'ls aniràs a tirar? A Santa Margarita. Bueno, aniré a Sant Pere, que fan, posen taules i portes el teu sopar i després fan a disco mòbil. Com a fer? Anirem a casa d'uns amics i anirem a tirar ja poca cosa més. Poca cosa més, I els indignats de Figueres decideixen fer neteja i marxar de la plaça baixa de la Rambla de la ciutat per prevenir possibles riscos amb els petards durant la vetllada de Sant Joan d'aquesta nit. El que faran quan acabi la celebració encara és incert, però asseguren que el moviment continuarà. Bueno, ara mateix el que estem fent és fent neteja, o sigui, intentem acondicionar una mica tot això, i també fem previsió de que pels possibles petards i la possible pirotècnia que pot estar aquests dies funcionant aquí, bueno, i la canalla que pot estar fent la seva gresca, pues, hem cregut convenient marxar d'aquí perquè això és material inflamable i volem marxar d'aquí solament per prevenir, bueno, per evitar perills. També volem donar a entendre que estem fent nosaltres una feina de que estem dintre un medi públic, en un lloc públic, i el que volem tenir un respecte també per la ciutat. I que vegi que això és una mena de protesta, pues, pels problemes que tenim. I si ens tornem a instal·lar, ja veurem com ens instal·lem i què fem. Tot va mitjançant l'assemblea. Això ja depèn de moltes coses. El moviment continua, o sigui, el moviment no s'acaba. O sigui, bueno, ja vam fer la mobilització del 19 de juny i ara estem pendents, pues, bueno, de coordinar amb les diferents assemblees de tot arreu de l'Estat i a veure què passarà. Però ara el que fem és això, netejar i tenir una mica de cura i fer una mica de precaució pel que pugui passar aquests dies amb la pirotècnia. I la canalla, la gràcia, bueno, el que passa. De pomes i panses en lloc de cireretes i meló confitats. Aquesta és la novetat pel que fa a les coques de Sant Joan, que aquesta nit seran la part més dolça de la revetlla. Pel que fa a les vendes d'aquestes postres tan típiques, es preveu que baixin entre un 20 i un 30% en comparació amb dades de l'any anterior. Bueno, les coques de Sant Joan bàsicament són coques fetes amb pinyons i fruita, crema, i l'elaboració està feta amb farina, ous, mantega, canell en pols, una mica d'anís i ja està. Aquesta és la composició de la coca. Es fa una pasta, es fa una pasta de brioix, s'amassa i es forma la coca. Hi ha de diferents mides, la grossa, la petita, la mitjana, la més petita, i a partir d'aquí comencem a jugar amb els colors i els gustos. Penseu que la coca que nosaltres fem aquí a la pastisseria Talldols és una coca que està fermentada en 12 hores de fermentació. Això vol dir que aconseguim que sigui esponjosa la coca i a la vegada ens passa més bé a dintre el cos. Però nosaltres aquest any, bueno, ja l'any passat ja vam començar a fer una coca que fiquem poma i panses i ametlles i pinyons i avellanes
i trenquem una mica el gust, i a la vegada pues, ens havíem donat compte que hi havia gent que agafava una coca de fruita, treia la cirereta, treia el meló, i amb aquesta forma de fer aquest tipus de coca de poma i panses, pues, a la vegada pues, és bona i la gent ho accepta més bé i té molt d'èxit. Que sigui esponjosa, molt esponjosa, i que ens entri per la boca i trobem tots els gustos, ens passi a baix i no que no ens quedin aquí, sinó que ens acabi de baixar. Aquest és el secret de la coca, del tortell i dels pastissos. I els petards també són els protagonistes d'aquesta nit. Enguany, la novetat és una bateria de grans dimensions que té llum i també tro. De moment, les vendes de petards es mantenen similars als anys anteriors. Els petards són una part important de la revetlla de Sant Joan i cada any van evolucionant. Fins i tot s'ha inventat un dispositiu per encendre'ls a distància. Les novetats d'aquest any, però, passen per les fonts i les bateries. Hi ha molta font, hi ha molta diversitat i molta cosa variada per poder triar els grans i els petits. I després hi ha bateries. Aquí darrere tinc bateries noves. Tinc una que es diu Barcelona, que és immensa, és grandiosa i fa moltes coses. És una bateria impressionant de maca. No? I després hi ha més petites, que bueno, ja, és el que diguem, hi ha a l'abast de molta gent. Els preus oscil·len entre els 22, 20, i aquesta que tinc de Barcelona, aquesta val 195, però ja hi ha gent que també els encanta. Hem buscat color, llum, diversió i passar-s'ho bé. I que no es puguin fer mal i sobretot que passar la nit d'una revetlla maca i divertida, no? Que és el que pretén tothom. El petard és alegria, no ha de ser tristesa ni per dir-ho que sigui perillosa, no? Sí que ho és, però si ho vas en compte no té per què passar res. En el petard jo sempre dic que no se li ha de tenir por, només se li ha de tenir respecte i mirar tal com diuen les instruccions com s'han de tirar. De moment els venedors de pirotècnia estan satisfets de les vendes, ja que s'han mantingut similars anys anteriors. I la flama del Canigó és de Figueres. Els nois i noies de l'agrupament Escolta Sant Pere l'han anat a buscar aquesta passada nit al pic del Canigó i l'han portat a la ciutat per tal de que avui es puguin encendre les fogueres de la revetlla de Sant Joan. L'agrupament Escolta Sant Pere ha arribat aquest migdia a Figueres amb la tradicional flama del Canigó. Aquesta prové de la foguera que s'ha encès aquesta passada nit al pic d'aquesta muntanya i que avui servirà per encendre les fogueres de la nit de Sant Joan. Segons ens han explicat els nois i les noies dels escoltes, enguany l'excursió s'ha complicat una mica degut al mal temps, però tot i així ha valgut la pena. Vam arribar a dalt cap allà a les 12, a 12, 12 i mitja. A dalt es canta i també hi ha força ambient. Hi ha gent, sobretot de la Catalunya Nord, i gent de tot Catalunya que puja. Bueno, és molt maco, es veu tota la plana, tot l'Empordà, és molt bonic. I després vam començar a baixar, just al baixar va començar a ploure moltíssim, molt fort, molts llamps, i la veritat és que una mica de por. Va començar a caure molta pedra i havíem de baixar molt ràpid perquè evidentment no et pots quedar allà, però a veure, és una experiència, ja fa molts anys que ho fem i per mi és una experiència. Aquest any ha sigut difícil, la veritat, i molt bé, vam arribar a baix. No vam poder sopar i cadascú les seves tendes perquè plovia moltíssim. Ens hem aixecat cap allà a les 8, hem recollit, tothom recollia i amb els cotxes cap a baix. Hem arribat aquí a les 12 i mitja. La muntanya del Canigó i més concretament la seva flama que s'encén cada any per aquesta festivitat s'han convertit ja en un símbol de la catalanitat, una tradició que es celebra des de 1955 i que acaba portant el foc a la majoria de pobles i ciutats de Catalunya. I arribem a la mitja part de les notícies d'avui. Fem una petita pausa, però tornem de seguida. No marxin. En Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Veuré el meu germanet en una tele.
perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Let's go. El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Spar, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Balbi. Balbi, és part de Girona. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Ciutat amb la teva targeta Comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. El Mundial del Motociclisme continua i Maverick Viñales es prepara per rodar el circuit de Sena a Holanda. El pilot a l'empordanès té la intenció de fer una bona cursa i lluitar per estar entre els millors llocs de la graella. El Gran Premi d'Holanda serà l'escenari per tornar a veure en acció el jove pilot Maverick Viñales. Després de la caiguda de Silverstone, el pilot de l'empordanès té clar que tornarà a lluitar per estar en els primers llocs. La voluntat del pilot és aprendre, ja que aquest circuit li és desconegut. De moment, el pilot, que només té 16 anys, té bones vibracions pel que fa a les curses disputades. Si a Anglaterra el jove pilot no hagués caigut, hagués estat el pilot més jove en aconseguir 3 podis consecutius. Viñales ja es prepara per donar-ho tot al circuit i afrontar el que queda de Mundial. Aquest cap de setmana, en lloc de disputar la cursa de 125 el diumenge, com es fan tots els grans premis, es farà el dissabte. Fes ciutat amb la teva targeta Comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. I com cada setmana arriben les estrenes de cinema, aquesta setmana s'avancen coincidint amb la Revetlla de Sant Joan per poder gaudir del cinema durant aquest pont. Solo una noche i Resaca con dos a hora en Tailàndia són les noves pel·lícules que ja es poden veure al cinema Escat de Figueres. Esta es muy guapa. Hola. El drama romàntic ens arriba de la mà de Keira Knightley. Després de deixar la saga de Pirates del Carib, Knightley arriba ara a Solo una noche per explicar una història de relacions de parella. El matrimoni format per en Sam i la Joana no passa per un dels seus millors moments. En Sam viatja per qüestions de feina i serà un d'aquests viatges quan intentarà evitar la temptació de lligar amb la seva companya, interpretada per l'actriu Eva Mendes. Però l'esposa d'en Sam també serà temptada, en aquest cas, per una mort del passat. Una compañera de trabajo. Michael, no puedes imaginarte lo bien que te conozco. Hola. Hola. No tienes pelo. No, arriba. Tengo miedo. Estuvo arriba, tenemos un pro...
Todd Phillips torna a donar vida a Phil, Stu, Alan i Luke, que tornen a fer-nos riure amb la segona entrega de les seves trepidants aventures durant el comiat de solter d'un dels protagonistes. La continuació de la comèdia de Resacón en Las Vegas torna a reunir els protagonistes, però en aquesta ocasió a Tailàndia, en motiu de les noces d'Stu. Precisament aquest no vol que es repeteixi l'experiència de Las Vegas, però sembla que les coses no acaben sortint com el que es tenia previst. La ciutat de Bangkok es converteix en la gran protagonista del film on es desenvolupa la major part de l'acció. Solo quería un brunch por mi despedida. Chau, ¿qué haces tú aquí? Mi acompañante. Lo hemos pasado puta madre, Zora. ¡Mirad! En el año 500 a.C., en una China enfrentada y convulsa, un hombre demostrará que la sabiduría es más fuerte que la espada. En aquest film històric, Chou Yun-fat dona vida a un dels filòsofs més influents de l'antiga Xina, Confuci. Aquest llargmetratge es centra en els últims anys de la vida del mestre, quan va començar la seva carrera política. En una època de guerres entre diferents reialmes, la intel·ligència i la saviesa de Confuci ajuda el rei Lu a calmar els conflictes bèl·lics. Nunca logran vencerla. Sé agua, Confuci. El día en que yo nací, te fui tu regalo. Arriba a les nostres pantalles la pel·lícula veneçolana Hermano, presentada sota la direcció de Marcel Raskin, basada en la novel·la de Ray Loriega. Sens dubte, és l'estrena més dramàtica de la setmana. Daniel és un davanter de futbol i Julio és el capità. Són germans i juguen en un equip del seu barri. L'esforç és el més important per poder complir el seu somni, convertir-se en professionals. Però la vida presenta bones oportunitats, però també imprevistos que no es poden controlar. ¿Cuál es tu sueño? Ahí está, pues agárralo. Arregle, yo, profe. Dos contratos o ninguno. I avui a l'entrevista parlarem amb Josep Socarrats de l'Escola d'Hostaleria de l'Alt Empordà, que parlarem sobre casals d'estius que es faran aquest any. Molt bona nit. Bona nit. Per primera vegada l'Escola de Figueres, d'Hostaleria Figuera de l'Alt Empordà, perdó, fareu uns casals d'estiu dirigits a nois i noies d'entre 11 i 14 anys. Com va sorgir aquesta iniciativa? Bé, la iniciativa és, doncs, en col·laboració amb l'Ajuntament de Figueres, de diversificar una mica l'oferta de casals d'estiu, i vam pensar que la cuina era un bon element aprofitant la nova escola. Quins valors aprendrien aquests nens i noies que s'interessin a participar en aquest casal d'estiu? Bé, cuina, però sobretot ens interessa fomentar els hàbits alimentaris, no? Ens interessa explicar els nostres productes, explicar la nostra dieta, i que els nois, doncs, també aprenguin una mica a divertir-se a la cuina i a trobar-hi, doncs, aquest element engrescador, no? Les classes, o bueno, el casal en si, les activitats que fareu, tenen una part pràctica, una teòrica, simplement pràctica? Hi haurà una mica de tot, hi haurà una mica de tot. Al casal hi haurà dos professors, un professor de cuina de l'escola i un monitor d'activitats de lleure, que portarà la part més lúdica. Llavors, entre els dos es farà una barreja, s'intentarà que sigui molt pràctic, s'intentarà que els nois puguin remenar molt a cuina. És important realment potenciar la cuina entre els nois i noies d'aquestes edats? Bé, des de l'escola creiem que sí. A banda que estem en una comarca en què la cuina i l'hostaleria en general, doncs, és un valor a nivell de comerç molt important, creiem que és un hàbit que s'ha de, ja a nivell inclús familiar, que s'ha de potenciar. Doncs que els joves aprenguin a col·laborar a casa i que ajudin amb aquestes tasques. Parlaves que, bueno, se donaria a conèixer els valors sobre una dieta equilibrada, sana, però també es podria potenciar la creativitat en la cuina, o no és el cas? Evidentment, la creativitat sempre és un valor afegit i també es deixarà oberta aquesta porta, no? Sense cap mena de dubte. És la primera vegada que es faran, no sé si la gent, o com heu donat a conèixer aquesta opció formativa. Bé, com bé dius, és la primera vegada que es fa aquí a Figueres.
aprofitant la nova escola. La idea és, en col·laboració amb l'Ajuntament, doncs, que ja porta una llarga tradició amb casals, doncs, afegir-n'hi un més, no? Sens dubte és nou, s'ha de conèixer i per tant hem de fer aquest esforç perquè la gent sàpiga que hi ha aquestes possibilitats de passar aquest mes de juliol, doncs, fent unes activitats de lleure en cuina i per tant, bueno, és una primera proposta. Tenim un grup previst d'un màxim de 20 alumnes. Uh-huh. En principi ja hi ha inscripcions fetes, per tant anem a bon ritme, però bé, s'ha de donar a conèixer, és una novetat. Fins quan durarien, per exemple, el període d'inscripcions? Bé, evidentment, si omplim places, doncs tancarem. Si no, durant tot aquest mes de juny es poden fer les inscripcions. El curs comença el 4 de juliol. I fins quin dia dura? Són 3 setmanes, de dilluns a divendres, des del 4 fins al 22 de juliol, i l'horari és de 9 a 1 del dematí. Mm-hmm. Comentaves que, bueno, la gastronomia és un dels factors claus de la comarca, així com l'hostaleria en general. Podria ser que aquest casal pogués donar sortida a possibles nous alumnes de l'escola d'hostaleria o possibles professionals en aquest camp? Home, esperem que sí. Evidentment, a banda de ser una activitat lúdica, és donar a conèixer una professió. Són nois entre 11 i 14 anys que estan en un moment en què poden començar a prendre decisions sobre el seu futur. A l'escola comencem a tenir alumnes regulars a partir dels 16 anys, tant en cicle formatiu com en formació ocupacional, i per tant, en un futur no molt llunyà, tenen la possibilitat d'escollir aquesta professió. Sense cap mena de dubte, és un dels objectius. Josep Socarrats, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a l'entrevista d'avui. A vosaltres. Nosaltres continuem, però abans fem un petit repàs dels titulars més destacats de la jornada d'avui. Arriba el segon pont d'aquest mes de juny, on s'espera un moviment molt superior que l'anterior. La celebració de la Revetlla de Sant Joan farà que moltes persones es desviïn, com cada any, cap a les zones costaneres. Per aquest motiu s'ha posat en marxa un dispositiu especial que afecta el Servei Català de Trànsit, els Mossos d'Esquadra, Protecció Civil i els Bombers, per tal de garantir la seguretat dels ciutadans durant aquests dies. La Revetlla de Sant Joan fa que els bombers de Figueres doblin els seus efectius per tal de garantir la seguretat. Tot i els consells de precaució, s'esperen incidències. Les més habituals de la comarca són provocats pel mal ús dels petards. Aquest any les coques de Sant Joan poden ser amb poma i panses en cas de que no agradi el meló i la cirera confitada. Aquesta variació de la coca de Sant Joan té molt d'èxit. Malgrat les innovacions, els pastissers preveuen que les vendes caiguin entre un 20 i un 30% respecte a altres anys. Els escoltes de Sant Pere de Figueres ja han arribat a la ciutat amb la flama del Canigó, que ha d'encendre les fogueres d'aquesta nit. El viatge fins al Pic ha estat complicat, ja que els escoltes s'han trobat amb les inclemències meteorològiques. Tot i això, la flama ja és a Figueres. Bé, doncs això és tot per avui. Esperem que acabin de passar molt bona nit. Fins demà. Hola, què tal? Molt bona nit. Avui la situació meteorològica ha tornat a estar tranquil·la, temps estable, ambient assolellat a gran part de Catalunya, tot i que a partir d'aquest migdia han començat a aparèixer ja núvols baixos, algunes nuvolades fins i tot cap al nord-est, cap a l'interior de les comarques de Girona, també les del nord de Barcelona, algunes zones de la serrada peritoral, també cap a l'àrea de Tarragona i en zones també del Pirineu. En canvi, a bona part del territori, sobretot cap a l'interior i a primera línia de la costa,